No deixem la mà. Avui més d'un centenar de nedadors han disputat la tradicional travessia de Formentor en aigües obertes. Els participants han hagut de completar un recorregut de 7 quilòmetres fins a la platja de Sant Pere Alcúdia. Després d'una hora i 38 minuts, el primer a arribar ha estat Andrés Perales, que d'aquesta manera aconseguia la victòria. En categoria femenina, la primera a trepitjar la platja ha estat la jove nedadora Anna Martínez, amb un temps d'una hora i 48 minuts. Hago esta travesía y hay que esforzarse, aunque a los 5 kilómetros siempre pincho, vamos, me agoto y los últimos 2 kilómetros son terroríficos, pero bueno, ahí la fuerza de la mente tira mucho, además de los entrenos. Pues la verdad es que muy bien, porque saber que eres la primera de todas las chicas, pues tiene su mérito. A les 9 del matí i amb un mar en calma, així es preparaven els nedadors a la platja de Formentor per aconseguir el repte de completar els 7 quilòmetres que els separaven de la línia d'arribada. Estirar bé i crema contra els grumers eren dos requisits indispensables per no endur-se'n cap ensurt a la mà. El més difícil és orientar-te si te quedes tot sol per mi de la veia. I el problema més gros que tenim cada any és les meduses. L'any passat n'hi va haver moltes i i és el que té un poc de rotllo, però la prova molt guapa, per jo, és la millor de Mallorca. Però aquesta és una prova que no entén d'edat. El nedador més jove en tenia 13 anys i el més major en tenia 78. Sí, he entrenat molt. Ja vaig en esclonatació inca i m'ho cansat molt. Jo no fris. Per exemple, jo la sortida i aquesta batalla que hi ha sempre sortida, jo d'això, com es diu en bon mallorquí, me n'afluix. Jo espero que surti tothom, i llavors jo, poc a poc, i anem. Després anem passant cadàveres, saps? Ja dins l'aigua, el factor psicològic i la capacitat de patiment és molt important per aconseguir l'objectiu. Fins aquí, fins a la platja de Sant Pere, han d'arribar els 134 nedadors que han participat. Els primers estan ja a punt d'arribar després d'haver fet un esforç sobrehumà. Cansat, molt cansat, ha arribat Andrés Perales, que no pensava en guanyar avui. Creia que m'hi va ganar el xavalete. Ell era el triatleta Miquel Àngel Fidalgo, que ha arribat en segona posició. Ja a la platja, el guanyador en categoria masculina i la guanyadora en categoria femenina, Anna Martínez, s'han felicitat per la victòria. I després del gran esforç realitzat, tocava recuperar-se.